social. Una xerrada organitzada pel Club Balonmano Granollers en el marc del Pla d'Acció per l'Equitat de Gènere, impulsat per l'Ajuntament de la ciutat. Una reflexió al voltant del paper de les dones en les juntes directives de clubs esportius. Hi ha unes estadístiques, presentem a la ponència, que bueno, sí que ha anat millorant, però creiem que encara hi ha moltes coses a fer. Per part de tots, per part de les organitzacions esportives, que haurien de flexibilitzar les seves estructures, no? perquè es pugui incorporar tot aquest talent femení. Per les dones, que donem un pas endavant també i ens incorporem, no? I busquem totes aquestes oportunitats que hi són. I després per tots els homes que ens rodegen, no? Que també ens encoratgin per donar aquest pas. Mireia Campmany, única directiva del Club Balonmano Granollers, va ser una de les dones encarregades d'explicar la seva experiència en una xerrada que va comptar també amb la participació de l'exdirectiva del Futbol Club Barcelona, Maria Teixidor, una de les impulsores de la secció femenina del Barça. Teixidor va explicar la seva experiència com a directiva del Futbol Club Barcelona. Per mi va ser una experiència molt enriquidora, però també una experiència que et demostra les possibilitats que hi ha un cop aquests càrrecs s'ocupen amb una idea clara, amb un projecte, i s'alineen, diguem, les accions cap a l'objectiu, doncs, en el meu cas, de constituir i consolidar un projecte professional lligat al futbol femení. Per tant, jo crec que l'aprenentatge és que si posem recursos i donem oportunitats, aquestes realitats es materialitzen i són un èxit. També va participar en aquesta ponència la tècnic del Servei d'Esports de l'Ajuntament de Granollers, Rosa Llorenç, i la directiva de l'Associació de Patinatge Artístic, Marc Coll. Llorenç va explicar la seva visió sobre la incorporació de la perspectiva de gènere a les entitats esportives, mentre que Coll explicaria el cas d'un club petit com és el Patinatge Artístic Granollers. L'objectiu és treballar perquè la participació de la dona dintre dels clubs esportius cada cop vagi agafant més força. Aquí a Granollers tenim la sort que tenim grans esportistes i grans equips dintre no? amb un nivell de competició elevat, i això al final es reflexa i és fer aquest mirall de que les nenes es puguin emmirallar, de que les noies i les joves es puguin emmirallar, puguin fer més formació a nivell tècnic i mica en mica vagin entrant a les juntes directives i tinguem més força i més veu. Actualment hi ha molt poques dones directives en els clubs, i penso que és molt interessant que mica en mica s'hi vagin introduint, perquè el futur és de tothom, i igual que nosaltres podem conciliar la vida familiar amb una junta directiva d'un club, ho poden fer les altres dones, que sempre es deixa a les mans dels homes com si la feina de casa no fos d'ells, però no, que ho ha de ser, ho ha de ser. Una ponència que és un pas més en el treball que realitzen els clubs esportius de la ciutat en la igualtat de gènere a l'esport, ja sigui en el camp de l'esportista com el de les juntes directives.